Som en una obra de Fustec i som amb un arquitecte de Fustec, la Marta Marcén. Bon dia, Marta. Hola, bon dia. Marta, què toca avui? Avui visita d'obra. Visita d'obra? Visita d'obra. Doncs som-hi, no? Som-hi. Vinga. Bé, és una visita d'obra, però avui no hi ha obra, no? Avui està parat el tema, o...? Sí, avui no hi ha ningú treballant, per això podem venir sense casco, ni armilla, ni bambes de seguretat. Venim de visita. Venim de visita, venim a veure l'obra. No és una visita d'obra tècnicament, Sí. perquè no hi ha obra. De fet, sí que hi ha obra, però no és de Fustec aquesta, això és una altra obra, no? Sí, això és la parcel·la del costat i bueno, és una obra que va començar més o menys al mateix temps que nosaltres, però pel que tenim entès no és una casa de fusta el que hi faran aquí. I aquí es pot veure la diferència, perquè van començar més o menys a l'hora, però aún encara són els fonaments i aquí ja veiem una casa. Explica'ns una mica què és aquesta obra, aquesta casa, aquest projecte. Sí, aquesta casa és una casa en planta baixa i planta pis, que té uns 160, no arriba a 165 metres quadrats. Si voleu entrem i la veiem una mica de dins. Sí. Tot això ho has pensat tu, diguem, no? Bueno, ho hem pensat juntament amb en Pep. Amb en Pep, que sempre treballeu molt... Sempre treballem conjuntament i sempre intentant donar sortida a totes les aspiracions del client, tot el que s'imagina. Si bé hi ha projectes que la parcel·la mana, perquè si veieu aquesta parcel·la és molt i molt estreta, llavors el que el client volia era aprofitar molt el que és la part de casa al darrere i per poder tenir un jardí gros a davant. Podem entrar, doncs? Podem entrar. Rebassem això que seria com la finestra, diguem, aquí, Això és el superfinestral de sortir del porxo, que més està orientat a sud, que és per on entra tot el sol a l'hivern, perquè passarà per sota el porxo. I ara som a... Menjador, no? Sí. Tenim en el racó de darrere la cuina, menjador, sala d'estar, en aquest doble espai. Amb doble alçada, veig. Sí, en doble alçada, això sí que va ser demanda del client, que tenia aquesta idea, aquesta imatge mental, i té aquest balconet aquí dalt, aquesta habitació que dona per il·luminar també i per crear aquest joc de volums, i l'escala que passarà per allà darrere. Cuina oberta, imagino, no? Cuina oberta. Que és el que més... Tothom fa molta vida a la cuina, i jo crec que la cuina cada cop és un espai més important a la casa. Sí. I en quina fase estem ara? Perquè veig aquests llistons, les teles, explica'm una mica en quin punt estem ara. Ara estem en el punt, quan parlem que Fustec fa kit estructural, fa això, poder un punt més avançat estem, però vaja, tenim la làmina transpirable impermeable interior que tanca la façana. O sigui, darrere aquesta làmina tenim els taulells estructurals, tot l'entramat, l'aïllament i llavors la impermeabilització per fora. I aquí els llistons per fer aquest doble... Sí, nosaltres no passem mai cap instal·lació per dintre el paquet estructural. Aquests 16 centímetres que tenim d'estructura i aïllament, per un tema que ens dona molta més seguretat que estiguin separades. Llavors deixem aquests 4 centímetres i mig és això d'aquí, per passar totes les instal·lacions. Sí, després... I que passen per aquí, que tots els tubs van per aquí, diguem, no? Sí, aigua, llum, telecomunicacions, van tots els tubs, i llavors acabem d'omplir amb llana de roca, que també és ignífuga, per tant, és com realment separem molt tot el que és estructura d'instal·lacions, revestiments, i el revestiment, doncs, normalment és pla dur, hi ha vegades que fem fusta, un cadallat, algun té capa de vet, en aquest cas serà tot pla dur. Aquí veiem diverses mostres amb diversos colors, els colors en aquest cas són importants d'aquest pla dur, no? Sí, són molt importants, són molt importants. El rosa, el pla dur rosa que diem, que pla dur al final és una marca per parlar de cartró guix, que són aquestes plaques d'aquí. El rosa és ignífug, que evidentment una casa és molt important, i és el que posem darrere la làmina transpirable impermeable de la façana per protegir el que diem, l'estructura de fusta. I el blau és hidròfug ignífug, és a dir, en cambres humides, com els banys, i darrere, per exemple, això serà tota la frontal de la cuina, i posem aquest pla dur ignífug perquè l'aigua és el veritable... El foc és important, però l'aigua és el veritable enemic de la fusta, per tant, super important que no hi arribi gens d'humitat. I ara on som? Som en el distribuïdor d'entrada de la casa, perquè l'entrada de la casa és aquí, des del carrer, diguéssim. Llavors, aquí tenim l'habitació principal en suite, amb una gran obertura, també, i aquest és la cambra higiènica, el lavabo d'aquesta habitació. I aquí ja fèieu vosaltres la proposta directament, o el client diu... El client volia una habitació en suite a baix.
I llavors a dalt, que no hi podem pujar, n'hi ha 2 més i un lavabo, que comparteixen aquestes 2 habitacions, un segon lavabo. O sigui, la casa té 3 habitacions. Sí, 3 habitacions i 2 banys. Amb una baix, allò típic de per no haver de pujar escales, tinc l'habitació, Bueno, planta sí, baixa, és que més per codi tècnic, És a dir, que jo puc decidir més o menys on vull totes les habitacions o no? sí, més o menys sí. Més o menys sí. El que passa que sí que s'ha de complir normativa, codi tècnic de l'edificació, que diu que en una planta baixa hi ha de poder-hi haver una habitació i una cambra higiènica amb lavabo practicable. Ah, sempre, encara que jo no vulgui fer una habitació i un lavabo a la planta baixa, ha d'estar com previst, diguem. Sí, és a Per dir, si tu pots mai- tenir un espai obert que puguis tancar més endavant, has de justificar que en aquest Podries espai fer-ho. podries fer-ho. Home, té sentit perquè és allò que passa a vegades, no? Ara voldria una habitació aquí baix per no haver de pujar escales. Sí, Doncs sí, si ja has previst la Sí, sí, possibilitat, sí. ja la pots fer. Exacte, és Ah, així. mira, ben vist. I una altra cosa que he après ja, Marta, de les cases de fusta és que necessitem un espai per les màquines, és així? Sí, superimportant. Nosaltres recomanem mínim 5-6 metres quadrats destinats 5-6 en metres aquest local. quadrats. Sí, És això d'aquí? és això d'aquí. Doncs vinga, entrem i així veiem com anirà la cosa. Home, és una senyora sala, diguem, eh? Sí, I aquí va llum, aigua, tot. clar, en aquest punt arriba la llum, llum és telecomunicacions, exacte, i arriba l'aigua. Llavors des d'aquí es distribueix a tota la casa. Per exemple, l'aigua passarà abans per la màquina d'aerotèrmia, amb el Que seu també dipòsit està termoacumulador, instal·lada. el vas d'expansió, sí, tot Tot això això anirà es aquí, diguem. distribuirà en aquesta paret, en aquesta, com li vagi més còmode a l'instal·lador després per repartir. Totes les pintes, que són tots els tubs d'aigua que després passen per anar a cada estança, per exemple, a cada bany, i al terra radiant, que en aquesta casa hi va terra radiant. I la instal·lació de llum, que després I la tindrà el seu instal·lació quadre. de i llum, tot que plegat. normalment posem el quadre el més a prop possible de la porta d'entrada. Clar, perquè quan vinguis per fora tinguis accés al quadre. Sí. Bé, Marta, això sembla molt acabat, però on som? Quantes setmanes portem i quantes setmanes falten? Portem de muntatge unes 6-7 setmanes i estem ja posant pladurs, primeres cares, per poder grapar instal·lacions, preinstal·lacions. Tenim previst entregar aquesta casa d'aquí 4 mesos, amb tots els acabats ja perquè el client pugui entrar-hi aquest estiu. O sigui que en mig anyet tenim la casa feta. Sí, fonamentació, postfonamentació, exacte, fonamentació a part. No està gens malament, o sigui que l'estiu, acabada. A l'estiu acabada. I Marta m'ha dit un ocellet que serà acabar aquesta i començar-ne una altra just aquí al costat. Sí, sí. Com ha anat no podrem això? aprofitar per fer visites sobre el mateix dia, però sí, empalmarem pràcticament una amb l'altra. Són 2 clients que no es coneixien de res, La seran casualitat veïns. ha volgut que els Sí. veïns que no es coneixien de res, Sí. tots dos facin una casa en fustec, Sí. porta per porta. En diagonal, pràcticament. Llàstima que no els heu pogut fer alhora, que us hauria estalviat feina una Bueno. mica, no? Ja està bé, també, tot és feina. Exacte. Bé, doncs ja tornarem aquí quan acabi una i comenci l'altra. Perfecte, us esperem. Molt bé.